Bona tarda. Volíem començar el faristol o la compareixença d'aquesta tarda, en primer lloc traslladant tot el suport a l'Òscar Reina, portaveu del Sindicato Andaluz de Trabajadores, que ha estat detingut aquest migdia. En el dia d'avui ha vist com, després de trobar-se tranquil·lament com qualsevol altra persona, prenent un cafè i fent campanya de convocatòria en relació al 4S, sembla, dia reivindicació sobiranista i d'esquerres Andalusia, la Policia Nacional el detenia, el company Òscar Reina. Deté, d'aquesta manera, el sindicalisme més combatiu a Andalusia i que, de força de i que defensa de manera més contundent el conjunt dels treballadors i les treballadores d'Andalusia. Ni defensar la classe treballadora, ni el que pugui significar la llibertat d'expressió en relació a criticar la figura del rei del Reino d'Espanya, del cap d'estat del Reino d'Espanya, evidentment pot ser delicte. Volíem, per tant, començar aquesta compareixença traslladant tota la nostra solidaritat a l'Òscar Reina, al Sindicat Andaluz de Trabajadores i el que ha significat una organització sindical que des de l'època del SOC té unes relacions fraternals amb l'esquerra independentista del conjunt dels països catalans i amb l'esquerra anticapitalista. Volíem traslladar a la compareixença d'avui també una proposta que creiem necessària i que és una proposta per compartir-la amb la resta de grups parlamentaris progressistes i sobiranistes en relació a la creació d'una comissió d'investigació en l'entorn del referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre i la violència que se'n va derivar amb origen institucional. Per dir-ho d'una manera molt més planera, comissió d'investigació sobre l'1 d'octubre. L'1 d'octubre es va desenvolupar el referèndum de l'autodeterminació al Principat de Catalunya a la vegada que es patia la situació de violència col·lectiva i institucional més greu dels darrers 40 anys. Es fa necessari, per tant, investigar aquests fets que per la CUP, Crida Constituent, són un exercici de tortura massiva, amb una obligació i responsabilitat com a país. Cal aclarir la veritat, cal aclarir les responsabilitats polítiques i, sobretot, cal buscar reparació i garanties de no repetició. No pot ser que a hores d'ara, més de 13 mesos després, encara no tinguem cap iniciativa política institucional per donar resposta al que va fer o va ser aquell exercici de caci col·lectiu. Pensem que ha de ser el Parlament de Catalunya i el conjunt d'institucions polítiques del poble de Catalunya que liderin aquesta lluita antirepressiva i contra la impunitat de l'1 d'octubre. Els responsables dels cossos de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil, sense cap mena de justificació, van decidir desplegar una actuació de càstig col·lectiu al conjunt de la població que es trobava als punts de votació. 13 mesos després, per desgràcia, hi ha qui comença a construir un nou relat polític on es reconeix o es justifica la violència institucional emprada contra les persones que participaven del referèndum d'autodeterminació. Per una altra banda, estem veient com bona part de la judicatura espanyola no voldrà donar respostes reals, respostes simplement de justícia, de reparació, per les víctimes d'aquella violència institucional en l'entorn de l'1 d'octubre. El Tribunal Suprem, sense que ningú li pregunti, minimitza el que va ser la violència institucional i fins i tot nega que la mateixa existís d'una manera col·lectiva. Hem vist també com s'han donat diferents arxius de denúncies en jutjats i ens trobem com fins i tot aquesta setmana en alguna compareixença de policies no es reconeix la participació d'uns determinats fets i el que suposa un altre exercici més greu quan es veuen imatges de persones sagnant es qüestiona si allò és sang o si és pintura o si és tomàquet. És per tot això que plantegem la necessitat de constituir comissió d'investigació de l'1 d'octubre en relació a la violència institucional patida. Per què o en quins objectius? Doncs el primer objectiu o el primer perquè és per documentar els fets que van succeir l'1 d'octubre en relació a violència institucional. Poder tenir un mapa
total de la violència institucional, perquè per desgràcia ens estem trobant amb moltes persones víctimes que perquè el seu nom no consti en lloc, davant de la poca perspectiva de reparació, s'estimen més no denunciar. També per determinar els responsables, responsables que poden tenir una naturalesa política, però també una naturalesa administrativa o una naturalesa executiva, per analitzar tots els drets fonamentals que es van vulnerar aquell 1 d'octubre i també, sigui dit, per buscar fórmules de reparació. En un altre ordre de qüestions, mentre el dia d'avui o aquesta setmana o les darreres setmanes, però sobretot en el dia d'avui, acabàvem de perfilar el que podia ser aquesta proposta de comissió d'investigació en relació a l'1 d'octubre, hem sentit, hem escoltat les declaracions del Quim Torra, del president Quim Torra, que ha tatitjat l'acció d'Arran en relació a l'accés del domicili del Llarena com una acció violenta. Volem provocar una important discussió en relació al que significa assumir que un acte com el que ha fet l'organització juvenil Arran es pugui titjar de violència. En sobte que el president de la Generalitat equipari una acció de desobediència civil no violenta, fruit de la pròpia violència que existeix en relació a la població catalana i que pràcticament acaba comprant el relat que està fent ja sigui l'extrema dreta o ja sigui la fiscalia en donar la consideració d'actes violentes, actes violents, perdó, actes que són merament d'un exercici de desobediència civil. Per cultura antirepressiva, des de la CUP Crida Constituent, pensem que no es pot fer aquesta comparativa i no es pot titllar de violents aquest tipus d'acte. Creiem, a més, que amb això s'està assenyalant Arran i s'està criminalitzant Arran. Nosaltres no comprarem mai un discurs de criminalització del conflicte polític. El conflicte polític sempre és part de la solució i no és part del problema. I pensem que no es pot equiparar una acció com la d'Arran a la repressió que ve patint el poble de Catalunya durant la darrera etapa i durant el darrer període, ja sigui de retallada de drets polítics o ja sigui d'empresonament de líders polítics. Amb això acabarien i restarien a la vostra disposició per contestar aquelles preguntes que considereu convenients. Sí, amb aquesta comissió no sé si teniu feta ja o pensada la llista de persones que cridaríeu perquè vinguessin aquí al Parlament. Això per una banda, per l'altra, si ens podríeu explicar si com a grup heu decidit renunciar a la vicepresidència de la comissió del 155, i tenint en compte també que demà hi ha aquesta reunió que ha convocat Quim Torra amb els partits, si poguéssiu recordar per què no hi aneu demà. Gràcies. Sobre la primera qüestió, la del llistat de possibles compareixents, com que és la pròpia mesa del Parlament la que ja de temps enrere va aclarir que no formava part del contingut bàsic la concreció de les persones que podien comparèixer, estem més pendents encara de que hi hagi una assumpció col·lectiva per altres grups polítics de la proposta de comissió per després poder anar a determinar. Fins i tot podríem tenir la pròpia comissió proposada a efectes de votació al ple, podríem tenir la mateixa aprovada i encara no seria necessària aquesta determinació de les persones que han de comparèixer. Això sí, allò que és més important, posarem damunt de la taula que comparegui qui ens permeti anar a determinar aquests elements que consideràvem essencials com a objectius d'aquesta comissió. Per tant, han de compareixer víctimes i, per tant, haurien de compareixer també els responsables d'aquella violència. Això sí, nosaltres encara no hem volgut tancar un llistat de persones afectes de compareixer perquè estem traslladant una proposta a la resta de grups progressistes i sobiranistes i, per tant, ens semblava que seria una de les qüestions que s'hauria de tractar amb la resta de grups. Respecte a la renúncia de la vicepresidència de la comissió del 155, forma part simplement del compliment dels acords polítics que se'n deriven del Consell Polític que es va desenvolupar a Palamós. Allà la CUP, com ja bé sabeu, va decidir treure en bona mesura el focus del Parlament, va decidir en la forma que s'expressaria la seva acció política al Parlament i que considerem que ostentar la vicepresidència d'una comissió
que evidentment, com no pot ser d'una altra manera, té un caràcter institucional, doncs no ens correspondria amb el nou resituar de la nostra acció política en l'actuació parlamentària. I l'última qüestió que es plantejava, la de nostra no assistència demà, ja hem traslladat en diferents moments. No és un rebuig total per allò que es pugui plantejar, sinó simplement que no pensem que si hi ha una voluntat de generació de nous espais, aquests s'hagin de construir en relació amb una proposició, amb una aprovació d'una proposta de resolució en seu parlamentària d'una manera unilateral, sinó que s'hauran de generar d'altres dinàmiques per poder emplaçar-nos. I no tant únicament per una qüestió de forma, sinó també per una qüestió de fons. Primer haurem de saber de què es va parlar allà. I ens generava tot tipus de dubtes sobre el que s'havia parlat i sobretot un element que per nosaltres és central, saber si allà es farà o no es farà efectiu un plantejament polític de que el dret a autodeterminació no únicament no és renunciable, sinó que continua sent objectiu absolut d'aquelles forces que reconeixen el sobiranisme. I per tant, que el dret a autodeterminació i la seva concreció mai poden ser un element de negociació mal entès com a diàleg. I després amb una altra idea que volem insistir, el diàleg es dona permanentment a les institucions. No és que la CUP no dialogui. Aquí tenim un ple i tenim unes comissions on permanentment estem dialogant. Una altra cosa és que el diàleg s'expressa de moltes formes i no de generar grans mans i grans consensos que al final ens sembla que no tenen perspectiva de que ens portin aquells que són objectius polítics fins ara que en tenien compartits. Què tal? Bona tarda. Aquí darrere, un parell de preguntes. La primera... De veritat que estic tenint molts problemes. Jo també cridaré una mica més. Us ho agrairé. Sí. Acabes de dir que ostentar la vicepresidència d'una comissió com la del 155, que és de caràcter institucional, que no es correspon amb la vostra manera de fer. Per què presenteu o proposeu una altra comissió que segueix tenint el mateix caràcter institucional? La segona pregunta seria, és una reflexió més de fondo, molt sovint a les propostes de compareixences que es fan a les comissions no es compleixen. La gent no acaba venint. Us fa por que pugui quedar buida de contingut i que no es pugui arribar on voleu? Gràcies. Sobretot per la primera pregunta, perquè és molt adient per poder aterrar quins són els acords polítics que vam prendre a Palamós, al Consell Polític de Palamós. En primer lloc, un dels acords polítics, el que venia a traslladar, era que tot allò que fos lògica antirepressiva havia de ser, encara, en seu parlamentària, un determinant per l'acció política de la CUP. Significa que l'aplicació del 155 no és lògica antirepressiva i una comissió d'investigació sobre la violència institucional sí? No. Significa que nosaltres ni tan sols estem plantejant anar a presidir o anar a ostentar la vicepresidència de la comissió d'investigació de la violència institucional l'1 d'octubre, sinó que considerem que allò que és centralitat de comissions d'investigació hauria de ser sobre la violència institucional de 1 d'octubre. I que, a més, el Parlament ha de tenir, com a màxima institució del país, una tasca fonamental. Per una altra banda, nosaltres no deixarem d'anar a la comissió del 155. Simplement que, atenent al fet que hem volgut treure part del focus de la nostra actuació institucional, pensàvem que no ens corresponia. De fet, fins i tot, ho vam intentar traslladar des d'un punt de vista formal perquè aquesta comissió no tingués un problema en la seva constitució. Quan el nostre company, Carles Riera, acceptava la seva condició de vicepresident, tothom que hi havia en aquella comissió ja sabia que nosaltres no acabaríem ostentant la vicepresidència. I per tant, és la manera en què nosaltres intentem aterrar els acords polítics. Hi havia una segona pregunta que no era en relació... Sí, sobre les compareixences. Mireu, nosaltres ja ens imaginem que hi haurà qui no vindrà. Això sí, hauríem de recordar que la compareixença és obligatòria i que fins i tot de la no compareixença es podrien derivar un exercici coercitiu en relació a qui està incomplint amb una obligació legal. Ja ens avancem a tenir molt clar que no serà el propi aparell de l'Estat espanyol qui exerceixi aquest element coercitiu i de requeriment per a aquells i aquelles que no voldran comparèixer a aquesta comissió. Valoraven, en tot cas, que era molt més important l'exercici d'investigació per totes les vies que no la realitat que podem tenir. És que 13 mesos després sembla que ja hi ha jutjats que estan tancant,
13 mesos després, el que hauria de ser el Parlament de Catalunya a fi i efecte d'encapçalar el reconeixement en relació al que va passar l'1 d'octubre, doncs no ho estava fent. I per tant, em semblava que seria una comissió d'investigació que hauria de ser acceptada i que a més hauria de provocar un cert entusiasme en tots aquells i aquelles que venim denunciant la violència derivada de l'1 d'octubre. Hola. La Comissió d'Afers Qusay Kedri Press TV, la televisió anglesa iraniana, la Comissió d'Afers Estrangers acaba d'adoptar una resolució condemnant l'ús de la violència mortal de l'exèrcit israelià del mes de maig. Això ocorre el dia en què la Comissió Intergroup per Palestina resumeix el seu treball. Una reacció sobre, primer, la resolució dels afers estrangers de la Comissió i, segon, si hi ha un rapport entre la Comissió i la represa del treball, de la feina de l'Intergrup Palestina. Sobre la primera qüestió, evidentment, potser no era necessari que ho diguéssim, però la CUP està absolutament a favor. Evidentment, venim denunciant des de fa molts anys com a Esquerra Independentista l'actuació de l'Estat d'Israel en relació al poble palestí. I, a més, amb una denúncia que no volem que sigui únicament formal, sinó que tingui una plasmació en actuacions concretes en el terreny de lo polític, però també en el terreny d'adoptar determinades mesures des de les administracions catalanes a tot nivell, Parlament de Catalunya, Generalitat de Catalunya i ajuntaments. I així, a més, ho hem desenvolupat ara fa ni tan sols una setmana en relació amb un concret partit de waterpolo, que nosaltres vam denunciar que normalitzés fins i tot aquesta realitat. Sobre la segona qüestió, no puc contestar perquè en el dia d'avui s'acaba d'acabar fa una estona la comissió en relació a Palestina i no podria donar més dades. Sí que et puc avançar que no forma part d'un exercici de connexió. Vull dir, pel propi ritme que tenen les comissions, aquesta proposta de resolució que s'ha aprovat avui es podia haver aprovat fa un parell de setmanes o es podia aprovar d'aquí amb un parell o tres de setmanes. Vull dir que no és una voluntat de fer coincidència en un mateix dia, sinó la pura coincidència en el temps. Hola, aquí. Simplement un aclariment sobre la proposta que feu de comissió d'investigació. Heu dit que us dirigíeu a les formacions progressistes i sobiranistes. Volia saber si ja els heu traslladat aquesta proposta i teniu algun tipus de feedback. Mireu, hem començat a parlar d'aquesta qüestió amb el grup de JxCat i amb el grup republicà, amb Esquerra Republicana de Catalunya. No hem tingut una resposta negativa. Em sembla que més aviat a l'inrevés. I per tant, esperem que si no hem tingut una resposta negativa, doncs que s'acabi subscrivint conjuntament la proposta de comissió per a aquests grups. Ens emplacem ara també per treballar-ho fonamentalment amb Catalunya en Comú Podem. Pensem que Catalunya en Comú Podem hauria d'agafar amb les dues mans aquesta proposta de comissió i que així sigui. I fins i tot volem emplaçar al grup socialista a que reflexioni si hem escoltat alguna vegada a un dels seus portaveus, el senyor Iceta, fer referència a que ell, i ho diu en aquests termes, va ser el primer que va denunciar la violència que s'està desenvolupant. Nosaltres no compartim que fos el primer, però així diuen ells, i per tant respectem la seva literalitat, doncs haurien de també adoptar una posició clara en anar a investigar una cosa tan simple com què va passar, quins són els responsables, com fem un mapa de tota la violència que es va desenvolupar, com un element mínim de que qualsevol país vulgui conservar la seva història i després com busquem mecanismes de reparació i sobretot de no repetició. El que vam viure com a violència institucional en aquella jornada no s'ha de repetir mai en la història d'aquell país. Pensem que hi haurà una resposta positiva, però evidentment no la podem garantir perquè hem començat ara a parlar amb alguns dels grups i continuarem parlant els propers dies. Jo tinc una última pregunta. Ja al setembre vau dir que impulsaríeu aquesta comissió. Per què fins ara no s'ha començat a parlar amb els grups i s'ha començat a impulsar de manera... Bueno,
Doncs per Putrin Mas, on es combina realitat política del dia a dia, institucionalitat, i sobretot més en relació a realitat política. Ja us imagineu que el mes de setembre va ser un mes de força activitat política, en el que va de l'11 de setembre a l'1 d'octubre. Durant el mes d'octubre comencem a treballar una proposta i es fa uns dies que en aquesta proposta, que encara ni tan sols hem presentat, però que ja tenim absolutament configurada, comencem a parlar amb els primers grups. Vull dir que no hi ha hagut tant un exercici de, en el setembre ja dient que la proposarem i a 15 de novembre fem un trasllat, sinó que s'ha anat treballant mica en mica. Primer un treball intern nostre, perquè sigui una proposta prou rigorosa, i després també uns elements mínims de començar a parlar en relació a la mateixa, en relació a dos grups, i que a més volem fer extensiva d'altres grups. Sent? Ha mencionat el tema de la pintada a la casa de Llarena, però volia saber si la CUP avala aquesta acció primer i després què en pensen de la denúncia que ha fet Ciutadans a la Fiscalia per delicte d'odi. Nosaltres no ens correspon ni avalar ni no avalar. Vull dir, és que no és una acció nostra. Arran és una organització juvenil, feminista, socialista, revolucionària del conjunt dels països catalans, i per tant no ens correspon fer cap avalar o no avalar una acció. Això sí, en relació a la que s'ha caracteritzat com a pintada i que del que nosaltres hem pogut veure hi ha simplement pintura en l'accés del que sembla és l'habitatge del senyor Llarena, el que volem insistir és que aquest no és un element pel qual es pugui parlar de violència com ha fet el president de la Generalitat. Això és comprar el discurs de l'extrema dreta, comprar el discurs de la Fiscalia, i a nosaltres no ens trobaran. I no únicament no ens trobaran, sinó fins i tot que volem provocar una reflexió profunda en relació amb el conjunt de forces polítiques sobiranistes i progressistes. Algú pensa que amb la realitat que ha vingut patint el país en els darrers 13 mesos hem de parlar de violència? I després, en relació al que pugui fer a Ciudadanos, a la Fiscalia, mínim, estem esperant encara unes quantes querelles de Ciudadanos, i ho diem amb aquesta tranquil·litat, perquè sembla ser que moltes vegades anuncien denúncies a Fiscalia i querelles que després no s'acaben donant. I per tant, també en això, responsabilitat política. Això sí, el construir i compartir aquest relat, per alguns i per algunes, provoca després aquest tipus d'actuacions que fan grups com el de Ciudadanos, que s'anar a perseguir encara més a una organització política com és Arran. I forma part del que veníem explicant abans. Si hi ha algú que ja assumeix que això és violència, doncs el que es situa d'una manera repressiva, segurament més a la seva dreta, i d'una manera persecutòria, doncs aprofita aquest element de reconeixement per anar a presentar una denúncia a Fiscalia o per anar a anunciar que presentarà una denúncia a Fiscalia. No té cap element delictiu. Si algú pensa que pot ser un delicte, doncs que hi hagi pintura, a ningú li agradarà que hi hagi pintura a la porta de casa seva, però construir d'això un delicte, em sembla que és d'un punt de vista polític, que és el fonamental, però també jurídic, no té ni cap ni peus. Una altra cosa és que es fan la judicatura espanyola. Si no hi ha cap pregunta més, acabem aquí. Gràcies, bona tarda.